Vols posar la teva casa a la venda? Pots estar cometent un error i la central immobiliària et dirà com evitar-ho. Accedeix al nostre portal web per a més informació. El Museu de la Terracota de la Galera ha inaugurat la darrera exposició d'aquest any, aquest divendres. Es tracta d'una exposició de tinta xinesa de la mà de Mercè Barberà i la ceràmica de Concha Ferrer. Amb el títol Peixos, caragols, papallones i altres històries, les artistes han col·laborat juntes per tercera vegada i han volgut mostrar la seva evolució personal a través de l'art. Després d'uns inicis marcats per l'aquarela, la pintora Mercè Barberà es va endinsar en el món de la tinta xinesa i es va enamorar de la seva lluminositat. En aquest sentit, Barberà ha expressat els simbolismes que s'amaguen darrere de la seva obra. Jo vaig començar al principi que feia molts de caragols perquè era com molt vergonyosa i era tot, havia de treure molta cosa. I en aquesta última exposició tota l'obra és nova, hi ha moltes papallones i aquí hi ha una seguida que és com el ressorgiment, el sortir de la crisàlida, el despertar, l'equilibri, i després hi ha totes les papallones que signifiquen la llibertat, el color i el sortir de tot això. Per un altre costat, la ceramista Concha Ferrer realitza les peces sense torn i totalment amb les mans. Tot i que l'artista també fa peces a alta temperatura, la seva preferida és la tècnica del raku. Ferrer també ha explicat de quina manera l'obra expressa les seves vivències. Aquest any tot m'ha sortit així perquè, com ha sigut un any una mica complicat, doncs la meva obra expressa una mica tota la complicació de l'any. Tot el que enguany, doncs, entre unes coses i les altres, doncs, al sortir problemes, a sortir alguns entrebancs, doncs la meva obra enguany és sèria, és blanc i negre, i mira, ha quedat així. L'exposició Peixos, caragols, papallones i altres històries ja es pot visitar i romandrà al centre fins al 29 de gener. El Museu de la Terracota de la Galera ha valorat positivament l'acollida de les exposicions temporals i ja té preparada la programació per l'any 2023, any en el qual podrem trobar obres diverses relacionades amb el patrimoni, la música, el feminisme, la pintura, la ceràmica, entre d'altres.